Avui hem gravat un tema que tenim moltes ganes de veure com quedava perquè hem modificat molt la lletra del final de com acabar aquesta història que parla sobre el consumisme. Eh, Estava ja feta, però amb l'ajuda de Paco, el meu productor, he pogut fer una tornada molt més repetitiva i que la fa més comercial. És molt xula perquè té un rotllo funky, rockera, i parla d'una història que té un principi i un final, i bé, he gaudit mogolló en gravar-la, sobretot quan Paco em deia vinga que te queda l'última frase i ja no la vas a cantar mai més. Pues espero que aquest confinament o aquest Covid que estem passant ens deixi fer directes i puguem demostrar el que sabem fer, no? Bones cançons.